apoyado en una muleta, aparece en el centro de la fotografía. El único de todos los que en ella aparecen que queda con vida. Es mi familia. En primer término, mi padre, Mariano Gracia, visiblemente agotado y hundido, llevando de la mano a mi hermana Alicia con su muleta. Detrás, yo, el más pequeño, junto a mi hermano Antonio, único que resultó ileso del bombardeo efectuado por los fascistas sobre Monzón el 20 de noviembre de 1937, a consecuencia del cual murió asimismo mi madre. Habían avisado de que probablemente iba a haber un bombardeo en Monzón de las tropas franquistas o fascistas eran. Y entonces pues mi madre pues se acordó con dos, tres vecinas, oye mira, por si acaso caen tal, mejor sería que cogiéramos a los críos y nos vayamos al campo hasta que esto termine. Y así hicieron. Pero en medio ocurrió el bombardeo. Y ahí pues es la que cayó una bomba, a pesar de que todo el mundo ahí nos tiramos al suelo, pero fue en medio de nosotros. Mi madre que me cubría a mí, claro, me llevaba de la mano, me cubría a mí, pues ella sí se quedó pues todo el lateral y el estómago. Y otra señora que se echó encima de mi hermana también quedó tan grave que no sé si a los 2, 3, 4 días también murió. Y este es el caso que parece ser que se dio con la familia Gracia Mamas. Iban en dirección al barrio del Palomar, donde existía un antiguo campo de fútbol y zonas, dijéramos, con olivos, que podían estar a la sombra y bajo la protección de los olivos, pero no les dio tiempo a llegar. El que es pretenia moltes vegades amb els bombardejos no era tant afectar punts neuràlgics de la infraestructura militar o de comunicacions de l'enemic, sinó atemoria la població. O sigui, a veure, això, tant els bombardejos de Guernica, els bombardejos de Barcelona, els bombardejos d'aquí, veus que eren bombardejos d'una efectivitat militar molt relativa. En España, la importancia de la batalla aérea, de la batalla de los bombardeos, va a ser crucial por primera vez en la historia de una guerra en el mundo. Va a ser crucial. La diferencia es abismal. ¿Qué aviones eran? Sobre todo, estos ya lanzaban bombas. Estos lanzaban bombas de 50, de 100, de 200, de 250 kilos. Y esto hace mucho tiempo. Cosa que no podían hacer los americanos. Estos bombardeos son ya muy fuertes. Los aviones estos de la Fuerza Aérea Italiana, las bombas que echaban así, eran de bastante entidad, ¿eh? No pensemos aquí que eran bombas, dijéramos, de 20 kilos. Eran bombas que pesaban mucho, que tenían un gran tamaño y que por lo tanto tenían una fuerza destructiva muy importante. El fascismo italiano mandaba los aviones aquí, o sea que no solamente hubo italianos, fascistas italianos en fuerzas de tierra, también los hubo y aquí fueron los que actuaron. En el caso de Monzón, es la aviación italiana. De este, y buena prueba de ello es que, aunque ya se sabía, pero no hemos tenido fotografías de cómo fueron los bombardeos de Monzón hasta que nos ha cedido, en estos últimos años, se accedió a los archivos de la aviación italiana, de las fuerzas aéreas italianas. Todas las ciudades, todos los pueblos son bombardeos. La gente va a morir. El miedo es tremendo, la gente va a ir, se va a ir. Además vienen los republicanos huyendo, diciendo que vienen los fascistas y os van a matar. El miedo es terrible y se va a ir. El exilio va a ser absolutamente masivo. Entonces cargaban los carros, ponían ahí los colchones, ponían a lo mejor lo que quedara del cerdo, jamones, lo que tuvieran, y cargaban, se iban
a la Buenaventura, qué pasaría, ¿no? Y parece ser que yo las informaciones que tengo es que salieran por la carretera, por la Tarragona a San Sebastián, por la carretera nacional, pero al salir de la población ya los estaban ametrallando. Los aviones de Franco estaban ametrallándoles ya y echándoles bombas. Visto esto, lo que hicieron fue tomar un antiguo camino, un histórico, que ha unido Monzón con Balaguer y que actualmente pues aún subsiste como Camino de Santiago, que va hasta Poblet. De toda mi infancia ya no lo sé, de hospital en hospital, sea primeramente en el pueblo cuando ocurrió eso, luego a los 2 o 3 días tuvieron que llevarnos a Lérida, después a Barcelona, en el hospital San Pau que estuvimos, y luego ya consiguieron unas plazas en La Garriga, y ahí estuvimos hasta que ya se rompió el frente de Barcelona y ya pues rumbo al norte. Els primers refugiats que arriben a la Garriga pràcticament s'ha de dir amb onades, perquè arriben en quantitat. És a finals de desembre del 1936, o sigui que feia poc de l'esclat revolucionari, més o menys mig any. A partir del 36 llavors venen diverses tongades o onades. La Garriga és dels llocs dintre del Vallès Oriental que té més, diguem-ne, aportació d'evacuats i refugiats procedents del país i de fora de Catalunya. Si podien trobar alguna cosa per establir-se, sí, clar, hi havia vegades que hi havia gent que deia, mira, doncs jo he trobat feina de pagès en un lloc i m'han atès com si fos part de la família i em quedo aquí. Però, clar, en un moment d'escassetat, ningú vol més escassetat. I si tu tens una família nombrosa i a sobre et ve una al damunt que t'has de repartir el poc que tens amb un que no saps ni qui és, doncs més aviat li dones el pa per un dia i li dius, bueno, però demà marxa, eh? Bé, per la documentació es parla de carrers on hi ha cases, finques, grans, potser no tan grans, però que s'hi posen les persones. Trobaríem en el passeig, en el carrer amb Sant Claver, en el passeig d'Infant Sunyol, el trobaríem a molts llocs. Qui ho habilita, això? Ho habilita l'Ajuntament, sota control, com abans deia, i amb un registre que es pugui saber quanta gent hi ha, amb moltes dificultats de vegades. Quin comportament tindrà aquesta gent? De tot, hi ha gent d'extracció social molt baixa i no respecta res de les finques. En algun cas és una mica lamentable, perquè hi ha destrucció de cases. I clar, tothom com va veient que el gest republicà, doncs no defensa ja, perquè està esberlat, doncs clar, a mesura que van pujant, la gent va sortint. I sí que és cert que molta gent marxa una mica per mimetisme, perquè veu que el de davant marxa i el de també, i potser no els hagués calgut marxar, llavors marxa tothom. I molta gent marxa perquè el que pretenen és no arribar a la frontera, sinó que els nacionals entrin, no? Que els franquistes entrin a la seu poble. I s'amaguen, doncs, o per la muntanya, o en una casa que tenen al bosc, i llavors quan la gent entra, llavors tornaran. El que passa és que, clar, tothom els empenya. Si tenim 600 i escaig refugiats i evacuats l'1 de gener, quan entren aquí les tropes vencedores, doncs, que serà l'1 de febrer del 39, és que no queda pràcticament cap refugiat. Cap. Vol dir que aquestes 600 i escaig marxaran rapidíssimament. Amb qui? Doncs amb les columnes que van pujant des de finals de desembre de manera ja consumada. I per tant s'apunten en aquests, també hauríem de dir, allaus de persona que marxen amb pràcticament res. Dic amb qui? Amb aquests. Amb què? Doncs amb què? Amb res. Amb no res. En fi, la gent que explica com veu a marxar les persones és que és d'una misèria no només humana, sinó d'objectes. Clar, per exemple, quan parlem de la retirada, i aquí la Garriga va ser un dels llocs on va passar la retirada amb molta força,
La gent quan veia que passaven els soldats que anaven cap amunt, doncs tampoc ho tenien massa clar, perquè clar, quan marxaven, a vegades s'enduien el cavall o la mula o el que hi havia a l'hort, i esclar, allò era arrasar. I quan passava la retirada, arrasaven tot el que podia, perquè tenien gana, perquè estaven ferits, m'entens? Llavors, clar, la gent que estava en una zona de retirada, doncs, patia perquè eren víctimes de la necessitat d'aquesta gent que fugia. Era com un ramat de béns, no? Vull dir, és molt difícil anar contracorrent. Quan tothom fugia, tothom fuig. I clar, tampoc tens massa clar què has de fer. Perquè un dius, bueno, me sento i penso. Aviam, si penso potser no marxo. Però clar, senties a dir tots els assassinats que passaven. Senties a dir que la Guàrdia Mora Republicana violava totes les dones quan entraven en una població. Senties a dir, i esclar, deies, ostres, tu saps què? Tira amunt. I en tot cas entrem a França i a França veiem què passa i després en tot cas ja tornarem. Tots tenien la sensació de que podien tornar. La retirada de Catalunya del febrer del 39 aquí al Ripollès va començar el dia 6 de febrer, que va ser quan les tropes regulars, les tropes del requeté carlí que venien des del Segre, van arribar a Berga i per les Llosses van entrar cap a Ripollès. No? La veritat és que la retirada pel Ripollès fins ara se li ha donat molt poc relleu. Sempre s'ha explicat molt la retirada per la zona de la Jonquera i de l'Empordà, pel fet de que per allà hi va passar, diguem-ne, tota la intel·lectualitat, tot el govern, diguem-ne, tant l'espanyol com el català, i en canvi aquesta, la retirada per la zona del Coll d'Ares, i fins i tot la retirada per Puigcerdà, se n'ha parlat molt poc. I cal dir que, a pesar de que se n'ha parlat poc, va ser una retirada molt important. Primera, perquè va ser l'últim lloc que es va recuperar, que els nacionals van poder recuperar, i després perquè hem de pensar que tant per la zona del Ripollès, o sigui, entre Coll de Malrem, Coll d'Aires i Coll Pregon, hi van passar més de 100.000 persones cap a França. 100.000 persones i, segons avaluacions que ja existeixen documentació francesa, d'aquests 100.000 persones que van passar a França, 37.000 eren soldats. O sigui, que indica que estàvem davant d'una força militar important. No? El 7 de febrer de 1939, a la tarda, jo era aquí mateix assegut i vaig veure tota la brigada del Lister i molts civils que els acompanyaven, que retiraven buscant el pas fronterer de Coll d'Ares, que encara no hi era, la carretera no hi arribava fins a Molló, i van estar tota l'estona que em vaig passar, estar aquí, va passar gent, bruts, espollofats, cansats. Eren, els que passaven tots eren soldats, i portaven, bueno, armats, amb moltes bombes, les tiraven per allà a la sala, que pensava, si exploten què, aquí ja som tots morts. Es veien arrossegant els peus, n'hi havia que els portaven els companys que els ajudaven a caminar, hi havia els carros que l'home veig que caminava davant i a dalt estava ple de criatures. I, però no, jo veia una escena més de la guerra. Bé, Ripoll, esclar, Ripoll era un centre neuràlgic de comunicacions, no? Per un cantó hi havia el tren i per un altre les carreteres, tant les que anaven cap a Puigcerdà com les que anaven cap a Olot, com les que anaven cap a Berga, per tant era un punt neuràlgic. I aquí és on l'aviació volia, diguem-ne, bombardejar aquests punts neuràlgics per impedir la retirada d'una manera... Aquí a Ripoll hi van haver dos grans bombardejos, eh? Van tirant algun al poble que van ensorrar dues cases, però aquelles no les vaig veure jo. Les que vaig veure no van caure al poble, aquí al poble de Ripoll no. Direm aquí, pujant la via a l'esquerra,
hi ha un bosc, que et diuen el bosc de la Balleneda, i caien en allò. Jo les veia lluentes, lluentes, com baixaven, perquè les, dels avions es veu que les portaven penjades, eren petits, deien càssers o no sé què, i queien, i jo les veia amb aquella lluidera. Si van, les que van caure no les vaig comptar, de tres per munt. I a la punta del carrer va caure una bomba. Nosaltres estàvem a dintre amb un boixet de fer puntes a la boca perquè deien que així evitaves que et rebentés l'explosió, això ens ho havíem fet a l'escola, i estàvem amb un passadís estret d'aquell del pis de la meva, primer del mig, i quan van tirar la bomba en aquella casa, vam anar d'un cantó a l'altre, les parets s'escardaven, i bueno, jo no recordo pas haver estat espantat, eh? Mira, és la guerra. I llavors vàrem sortir amb la meva germana, que eren els companys d'aventures, i quan érem al final del carrer vàrem veure tot de gent que passaven amb dos, que els portaven amb cadires de roda, ai, amb cadires de roda, amb cadires asseguts, amb cadires, cap a l'hospital. I eren dos, un noi i una noia, que eren amics nostres, i van morir tots dos. El general Rojo havia previst una línia de defensa al llarg del Ter. I aquí sí que cal dir que els sapadors de republicans van fer volar tots els ponts neuràlgics de Ripoll, no? Van fer volar el pont de l'estació, van fer volar el pont del tren i van fer volar el pont d'Ola. Llavors vam començar nosaltres aquí i pam, pam, per sobre vam anar sentint els trets i canonades. En un moment determinat vam sentir unes explosions fortes, que suposo que és quan volaven els ponts, perquè els retiraven, volaven els ponts. Todo eso de Ripoll más San Joan de las Abadesas y Camprodón, y ya de ahí ya no pudimos continuar, porque claro, a pesar de que era una carreterita mala, pero en fin, una carreterita, pues ya debido al exceso de coches y cosas abandonadas, ya no, o el coche que se estropeó, porque había también muchos coches de aquellos ya estropeados, pues tuvimos que irnos andando. Imagina lo que aquello fue, con las grandísimas ventiscas que había, el frío, la nieve y tal, pues subir todo hasta el Col de Ares y hasta que ya pasamos a Francia allí. De la reculada comença a partir del 23 de desembre i les tropes republicanes van retrocedint a mesura que les tropes nacionals els van empenyent i van, diguéssim, ocupen Barcelona, de Barcelona passen a Vic, de Vic arriben cap a Ripoll, de Ripoll passen a Sant Joan de les Abadeses, Sant Pau de Segúries, Camprodon, i ja de Camprodon l'últim lloc que els hi queda és passar per les fronteres que hi ha al costat de Camprodon, com és el Coll Pregon, el Coll d'Ares, el Coll de Malrem o el Coll de Cian. Són els quatre colls principals que van fer servir les tropes republicanes per passar cap a França. Doncs ens trobem a Espinavell, que és l'última població que hi ha abans de passar a França. Aquí sobre trobarem Coll Pregon, que és l'últim coll que va ser ocupat pels republicans durant la seva retirada cap a França.
El dia 23 de desembre les tropes nacionals comencen la gran ofensiva a Catalunya i comencen a atacar totes les posicions de Catalunya per conquerir Catalunya. I veient que els republicans no podien fer front a aquesta ofensiva dels nacionals, el que van fer, van fer una reculada organitzada. Van anar tirant enrere, cedint terreny, però sense que els nacionals els poguessin abarcar, englobar a tots i agafar els presoners. I van anar tirant enrere, però sempre de cara a l'enemic, veient l'enemic i anar reculant i no anar retirant, perquè el terme retirada seria girar-te i marxar corregents. I això és una mica el tema aquest del nom de retirada o reculada. Bueno, hem trobat el resto d'una vaina, d'una bala, tirat per la retirada durant els republicans marxant cap a França. Era molt habitual de desfer-se de l'armament que anaven portant a sobre per anar traient pes de l'equipatge. Aleshores, tant pel camí com per baix del camí, es troben moltes de les restes que van llançar aquests soldats. Concretament aquesta vaina és una vaina d'una bala txecoslovaca de fabricació de l'any 1938. Estem aquí dalt a Coll Pregon, que és l'últim punt. Com he explicat, doncs, encara a dia d'avui es poden trobar restes de lo que és el material que van abandonar les tropes republicanes en el seu pas cap a França. Això és un Astra 400, una arma reglamentària de l'exèrcit espanyol, i això és una granada russa de l'ajuda internacional que van enviar els russos aquí a la República. El primer poble que s'arribava des d'aquí era la Presta, i de la Presta arribaven a Prats de Molló, on allà a Prats de Molló doncs ja hi havia totes les tropes franceses i reubicaven a tots els soldats als camps de concentració. I doncs es veia ben bé el camí dins la muntanya, veien els refugiats a baixar, i quan arribaven aquí a l'entrada del poble, la policia els escorcollava. I després anaven a la casa d'escola, els acollien, els hi donaven a beure, a menjar, una miqueta, i un puesto per dormir, per quedar-se un dia. Entre tot, em van passar 100.000 a papris. Llavors feia molta, molta, molta gent, això. Podies arribar en un moment donat a esquivar els soldats de Prats de Molló. Però bueno, si entraves una mica més a dins, podien agafar Arles, a Perpinyà, a qualsevol població hi havia gendarmes, et demanaven la documentació. Evidentment, la teva manera de vestir ja es veia que no eres un ciutadà francès, et demanaven la documentació. El no tenir documentació sabia que eres una persona sense documentació a França. I van obrir doncs les escoles, van obrir el cinema, van obrir la gent que tenia graners, que tenia garatges o coses així, els va obrir perquè la gent es pogués amagar allà durant, almenys per la nit, per no patir tant de fred. A Prats de Molló les primeres gents van arribar, em sembla, el mes de febrer, i els van anar refugiant primer a les escoles de Prats de Molló. Per exemple, un dels problemes logístics que van tindre la gent de Prats de Molló, i això s'explica en els documents oficials, era la munió d'animals que els anaven arribant. Matxos, paques, en fi, cavalls, tartanes, en fi, de tot tipus d'animals. I van fer un camp només pel bestiar. I llavors aquest bestiar que en feien, i bé els mataven per menjar. Allà a Solfiral, de quinta, hi ha l'aparcament, hi havien posat calderes i feien coure la carn del bestiar. Hi havia a Prats 5 o 6 carnissers que mataven el bestiar i els feien coure. I la gent menjava això. Quan arriben els soldats a Prats de Molló,
Els francesos els hi donen dues opcions, o bé anar al camp de concentració, recluïts, o bé poder tornar a l'Espanya franquista. Evidentment, el soldat que creu que no ha fet res de dolent, a part de ser soldat de lleva, pues prefereix tornar a Espanya i tornar amb les seves famílies. Els homes els abaixaven amb camions, venien els a buscar, i els abaixaven al camp de concentració d'Argelès. Allà a la platja varen fer un camp i els homes. Les condicions de vida d'Argelès, sobretot, dic Argelès per dir el que va ser el més dur, no? Perquè va ser el primer. Va ser molt difícil perquè no hi havia res. No hi havia res. Només aigua, sorra i vent. Amb un hivern molt cru, amb molta pluja. I esclar, estar-te una hora en una platja que plou, però quan portes ja 4 dies allà sota i que no para de ploure i que fa molt fred, allò, les condicions són molt dures. Llavors l'única cosa que vam fer va ser posar filferrades per controlar la gent, perquè esclar, vas posant gent, però quan tens 100.000 has de posar uns límits per tenir més control. I la veritat és que van estar tots aixoplugats amb els seus propis recursos. Portaven mantes i amb canyes de la riera es feien unes xaboles, amb trossos d'uralita o de ferralla dels camions es feien un sostre. I hi ha moltes fotografies d'aquesta etapa d'Argelers. Vull dir, no et mataven com els nazis, perquè no anaves al forn crematori, però sí que la situació d'Argelers era molt, molt, molt dolenta, perquè el vent, la pluja, el fred, la gana, la set, i sobretot aquesta deixadesa, no? de quedar-te darrere la filferrada mirant i dir que he fet malament. Doncs aquí, aquest és un curtal, això. Un curtal és un puesto que per fer entrar el bestiar a la nit, i aquest curtal va servir molt al moment de la retirada, perquè és en baixant del Collares, els refugiats ja eren cansats de caminar i podien descansar aquí. Era tancat, hi havia un teulat, ara és una ruïna, però hi havia el teulat i podien descansar. I l'Amadeu, el seu pare, el seu germà i la seva germana varen parar aquí. No sabem ben bé, però almenys un parell de dies i una nit. I després ja se va saber a l'Ajuntament a Prats que ells era aquí, hi havia aquesta família amb dos nens ferits, cansats, i el Tomàs Coll. Tomàs Coll és un veí de Prats que havia fet la Primera Guerra Mundial i que li faltava una cama. I ell va dir, ja me'n vaig a buscar-los. Va agafar la seva muleta i va anar pujant. I es veu que, entre temps, el pare de l'Amadeu i tota la família varen començar a baixar, per baixar fins a Prats. Subió arriba, más o menos por donde él sabía que le habían dicho que podíamos estar, hasta que nos encontró. Y convenció a mi padre y nos bajó. Y esa es la foto. Cuando llegamos a Prademollo, pues es cuando, plaf, me hicieron la instantánea y en esa apareció la fotografía. Doncs aquí és el camí que ha estat presa aquesta fotografia. I aquest camí que baixa és el camí on varen arribar l'Amadeu i la seva família. Ve del Collares, aquest camí. I aquí, teniu sota la fotografia, hi ha un altre caminet que puja aquí i que va en el nord, que era aquí. Sembla pas que sigui el mateix puesto, però cal pensar que a l'època no hi havia tots aquests arbres. No hi havia cap arbre aquí. Aquí hi havia un prat i horts i camps, no cap arbre. És per això que és un xic diferent de l'època. A veure, aquesta foto de la família Gràcia va ser feta per un fotògraf belga i va aparèixer amb una revista que es deia La Il·lustració, una revista francesa, que és una revista francesa molt important. És més, en el Museu de la Retirada de l'Empordà
hi ha una estàtua que s'utilitza aquesta foto com a referència, no? A pesar de que aquesta nena i la família Gràcia van sortir per Prats de Molló. Jo sempre m'agrada molt remarcar-ho. I això sí, és l'estampa típica que jo vaig veure aquí, només que aquí la gent era tota una massa de gent. I suposo que, a més, la família Gràcia, pel que acabes comprovant, no era una família que tingués grans idees polítiques ni grans plantejaments, sinó que era una família portada pels avatars de la guerra, o sigui, que van tinguer que anar des de Montsó cap a Lleida, cap a Barcelona, cap a la Garriga i al final Ripoll i passar al Coll d'Ares, doncs per una... a veure... allò, empalits per la guerra, però emportats per la guerra. Vamos a ver, a mí me resulta un poco fuerte hablar de las ideologías de una persona que no he conocido y que no tengo muchas referencias. Pero me da la impresión de que el padre, que se le ve en la fotografía pasando a Francia y demás, me da la impresión de que el padre era anarquista. Desde luego a mí no me consta, pero bueno, yo no me atrevo a decirlo. Desde luego no era una persona vinculada a la derecha, si lo hubiera sido, no lo hubiera oído. Él agradecía siempre, esto me contó a mí, la acogida que tuvieron al otro lado. Hay que tener en cuenta que esta fotografía no es la típica donde hay miles de personas que están haciendo y ya no lo reciben igual de bien los franceses, porque el comportamiento francés hacia cualquier republicano dejó muchísimo que desear. En aquest cas, normalment quan anaven famílies senceres sempre deien els homes amb una banda, les dones amb una altra, els nens petits amb la mare, els més grans amb el pare. Normalment feien això. I llavors la mare i els nens petits els enviaven amb trens cap amunt, cap al centre, cap a l'oest de França, perquè en teoria els havien de posar en llocs una miqueta més protegits. Com seguien llegant más refugiados, pues es cuando decidieron que había que distribuirlos y a nosotros nos mandaron para Bergerac. I doncs ells els varen viure aquí un quant temps i el pare també va demanar poder treballar en aquest puesto. I se'l varen guardar per treballar, i al cap d'un any va caure malalt, un any i mig, va caure malalt el pare i se'n va anar a l'hospital. I al cap de qualque dia varen venir dos gendarmes que varen dir a l'Antoni, el germà de l'Amadeu, que era mort, que el pare era mort. I ells ja no el varen veure, llavors no varen mai saber on l'havien enterrat i quin dia s'havia mort ni res. No. Yo no puedo, aunque quiera, perdonar ni olvidar. ¿Perdonar? ¿Por qué? ¿Acaso han pedido alguna vez perdón ellos? No odio, pero sí odié. No quiero revanchas, aunque en otro tiempo las deseé. No lo deseo, pero cuando por desgracia a algún descendiente de aquellos franquistas le sucede algo irreparable, no siento el más mínimo sentimiento de pena por él. Siento lo mismo que cuando pisoteo una hormiga. Me quedo absolutamente indiferente. No creo que nunca, a pesar de los esfuerzos realizados por tantas y tantas personas de bien, se llegue a hacer la más mínima justicia sobre tanto dolor, escarnio y humillación realizados sobre millones de españoles por los sinvergüenzas más grandes que este país ha tenido.